Estem aquí, doncs ja ho veieu, amb un bon embolic, al mig de la Fira de Bruixeria. Aquesta 9a edició està sent un bon show. Acabem de fer ara tot el que seria la benedicció del que seria el menjar que ens menjarem més tard, l'umohatu, i que és un forn ancestral amb menjar que després el traurem i serà perquè tothom mengi alguna cosa feta de com es fan a la illa de Pasqua, a Rapa Nui, una ofrena de flors a un moai, que aquest moai ens l'han cedit la colla dels Estocats, que fa anys ja ho varen fer així d'una manera una mica allò així en plan per anar de carnaval, però que realment, com que té una bona estilització, doncs l'hem utilitzat perquè ens donés una mica més de vida a el que seria la representació de la illa de Rapa Nui, i també al mateix temps s'està fabricant un moai aquí a darrere nostra, que és un moai fet amb un tronc d'aquí, que ahir el van començar a tallar i a mesura que vagi passant la fira doncs el anirem acabant de construir perquè aquest moai sigui una representació feta per en Nicolàs Pacomiapaoa, que és el Rapa Nui que ens ha vingut a expressar una mica o a portar aquesta cultura Rapa Nui aquí a Sant Joan les Fonts. Estem molt contents i molt il·lusionats, ens fa un dia molt maco i la veritat és que tothom està super divertint-se aquí i passant-s'ho bé. Doncs bé, com a activitats en tenim un munt, per la mainada tenim els animals bellugadissos, també tenim tot un centre d'aventura per poder baixar volant amb l'escombra, per la tirolina, tenim un sector allà on es faran pòssimes i es poden anar a veure les pòssimes de l'escola, que l'escola d'aquí Sant Joan ens ha fet unes pòssimes superxules, tenim gent tirant les cartes, fent consultes de tarot, tenim gent venguent minerals, venguent ungüents, altra gent que llegeixen les ratlles de les mans, altra gent que tiren les runes per fer consultes amb les runes, que són tot coses molt esotèriques. També tenim el venedor de castanyes, perquè el nostre venedor de castanyes no hi pot faltar. A part d'això, tenim unes fotografies allà on podeu treure el cap per allà forat i us podeu fer una foto vestits de la bruixa dels Pirineus i el bruixot rebel. I hi ha un munt de coses que es poden fer. També es poden veure els espectacles de dansa i teatre que es faran a la nit, el dissabte a la nit i el diumenge al matí. O sigui que n'hi ha per triar i remenar. Esta cultura es una cultura Rapa Nui, muy milenaria, es una cultura que está muy viva, una de las muy pocas culturas en el mundo que está viva, la mantenemos así cada año en nuestra isla y hoy estoy aquí para poder mostrar un poco más la cultura e intensificar más lo que es esto para que la gente sepa de dónde venimos, de lo que hacemos, quiénes somos. Porque si ustedes lo saben o no lo saben, estamos muy lejos del mundo. Somos las personas que estamos más lejos de cualquier lugar del mundo. La tierra más cercana de nosotros está a 3.700 kilómetros de una tierra firme. Estamos muy lejos, el Pacífico. Y bueno, eso. Vengo a eso a mostrar un poco lo que es nuestra cultura en cuanto a vestimenta, cantos, tallas, nuestras comidas antiguas, ancestrales, lo que es importante, mostrar un poco también lo que es qué significa cada talla que nosotros hacemos. Cada talla tiene su significado, no es una talla de bonito, ¿no? Es un significado y algo muy importante para nosotros. Valentin, rosa sin espíritu.